l'escola tenim una caixa compostadora. I sabeu per què la volem? La volem per convertir un residu orgànic en un recurs adob. 2. Per reduir la quantitat de deixalles que fem a l'escola. Ara que ja sabeu com funciona el compostador, és hora de repassar què podem llençar en ell. Restes de fruita, com peles de plàtan. Sí! Pèl de mandalines, sí. Un tros de poma i pera, sí. Restes de verdures, sí. Fulles, branques i herba, sí. Restes de fruits secs i pinyes, sí. Què no hem de llançar? Tros d'entrepà, no. Paper d'alumini, No. Borsa de plàstic, no. Pedres, no. Terra, no. Ara que ja sabeu com funciona el compostador, és hora de començar. Nosaltres ja fem i